a dintre l'autocar que ens portarà cap a la Laguna Negra, que res, són 10 minuts, però vaja, pagant 1,20 cada un, anar i tornar. O sigui, cada mitja hora surt l'autocar, pujar i baixar. A veure què tal serà. Visca la Laguna Negra. Vale. La Laguna Negra. Un estany que està a 2.000 metres d'alçada, més o menys, i que no sé per què en diuen la Laguna Negra. Sí, penso perquè hi van tirar-hi una bruixa o alguna cosa d'aquestes. I per això està maleït. Vale. Déu-n'hi-do, ple de peixos. La Laguna Negra, sí, però des d'aquí sí que ho passes negre. Déu-n'hi-do, quina pujada que hi ha. Nanos, després d'una pujada tremenda hem arribat amb un mirador que hi ha aquí, però que no estem ni una quarta part del camí, que Déu-n'hi-do, i aquí es veu ben bé el que és la Laguna Negra. La vista de dron quasi bé, però esclar, aquí els drons estan prohibits. O sigui que ho hem de fer d'aquesta manera. Ok. Saluda, Cuca. Vale. Falta mig quilòmetre per arribar a la Laguna Larga, que està més o menys per allà al mig, per allà sota aquell, aquí. I aquell d'allà dalt és el Pico de Urbión, o sigui que total hi ha d'aquí allà 2 quilòmetres, però nosaltres seguirem per aquí i ens arribarem fins a la laguna aquesta, que hi ha mig quilòmetre, i ja recularem perquè és cansadíssim. Ja ho veieu, no? Laguna Larga. Que sí? Vale. Doncs vaja decepció, després de pujar i mal camí i tot plegat. Això és la Laguna Larga. Que bueno, no és pas que m'aflipi. Jo m'esperava alguna més després de tanta pujada. Esperava doncs unes vistes més maques. Per cert, allà dalt és el Pico Urbión, i si ho veiéssiu des d'aquí, el que passa que aquí no tinc zoom, està a petar. Hem arribat a un lloc que se'n diu Castro Viejo. Ens pensàvem que era 4 cases o alguna cosa així, i no, són 4 pedres superguapes que segurament donaran molt per anar veient, però vaja, resulta que ens pensaven que eren 4 cases, si no, són 4.
Ens hem fotut amb un desfiladero d'aquí darrere, que penso que no hi ve ningú, per aquí, però és molt maco. La veritat és que és molt emocionant i molt aventurero. Sí, vull dir això. Ara seguirem cap allà baix. No sé on tirem a sortir, però a algun lloc tirem. Impressionant. És impressionant, Però algo seriós. M'encanta, tu. Tot pedra, però la veritat és que... Uau! Uau, tu, uau. I aquí... Oh! Ole, tu! Impressionant, nois, impressionant, Guaita. Oh! Cap allà. Guaita. Fantàstico! Hem anat fins allà, però reculem perquè se'ns farà molt llarg i el recorregut és molt mal parit. Aquí sota tot són baumes i aquí darrere, tot això d'aquí, hi ha tot un altre canyó que no sé pas ja on va parar. Però vaja, nosaltres ja en farem prou. Fixeu-vos aquí, aquesta cosa verda, són líquens, però uns líquens molt especials, doncs que hasta són macos i tot. Veieu? Guapos, Bueno, doncs començarem a fer la retirada, tu. Passar per uns puestos que mare que em va parir, tu. No sé si passa ningú, però el que sí que veig és que hi ha molta caca de cérvol i això, sí. I ara recularem. Recularem per allà on hem passat, i quines formes més maques que fa. Vita, l'ànec! Has vist? Aquí, l'ànec! Hòstia, que curiós, tu!